és l'homenatge que l'Ajuntament de la Pobla ha fet a l'equip aleví del Club Atleti Vallbonense. Els xiquets s'han proclamat campions provincials del grup quart i com en altres ocasions els ha volgut reconèixer el resultat. Román, el president del club, agraïa a l'equip i també a les famílies l'esforç d'anar a entrenar i jugar cada setmana. I com ja s'ha fet amb altres equips del Vallbonense que han guanyat el seu torneig de Lliga, també el regidor d'Esports els animava a continuar amb la mateixa actitud i dedicació que els ha permès ser campions. Unes paraules que compartia l'alcaldessa de la Pobla que destacava el treball en equip com un dels valors de l'esport. No només el guanyar, que és important guanyar, sinó tot el que comporta guanyar, que és el treball en equip, i sobretot el que ha dit Román, que m'he dit aquestes paraules que m'han encantat, que és quin és el resultat de l'esport. I cada jugador ha tingut el seu reconeixement particular. Els 11 components de la plantilla han rebut de mà de l'alcaldessa, del regidor d'Esports i del president del club una placa commemorativa d'este campionat aconseguit per l'equip A del Vallbonense. Muy bonito, porque es una sensación que se puede sentir solo una vez por haber ganado la Liga y gracias al equipo que nos ha ayudado mucho. Hem fet un esforç de més en guanyar la Lliga, estem molt contents amb el nostre equip i volia donar l'enhorabona als entrenadors i a tots els pares que ens han ajudat. Uns entrenadors que també han rebut este reconeixement de part de l'Ajuntament, Cristian com a segon i Rafa Corell com a primer entrenador de l'equip. Han hecho una temporada magnífica, han ganado varios torneos y han ganado la Liga, que era importante, era más importante. Se han portado súper bien, han hecho mucho caso, han aprendido mucho y han jugado como equipo, por eso han quedado campeones. Un homenatge cap a estos campions que s'ha tancat amb la fotografia de conjunt de l'equip, amb la directiva i representants de l'Ajuntament. Rubén, pero mira para acá. Patata.